En un paratge excepcional, en plena vall de Solius i a un pas del Mediterrani, t'hi espera Casa Santa Helena. Un indret de trobada, de reflexió, de pau i benestar, que aposta per un turisme ètic i responsable al teu servei. Una casa accessible, còmoda i lluminosa, amb una sala de conferències i 4 sales de reunions acollidores i equipades amb tot el que necessites, amb espais d'oració i recolliment sempre oberts per meditar o gaudir del silenci. Un lloc per créixer i reconnectar amb un mateix, amb habitacions confortables per descansar i desconnectar, amb una cuina tradicional i saludable, amb àmplies zones enjardinades i una zona de barbacoa en un entorn incomparable que et permetrà trobar l'harmonia. Vols trobar-te? Divertir-te? Desconnectar? Tot hi cap a Casa Santa Helena. Sé on vols ser.